Les creixents restriccions en l'ús d'aigua afecten a diferents sectors, entre ells l'hoteleria. Com gestionen els hotels la situació de sequera? Com els ha afectat? Doncs en el Dia Mundial de l'Aigua, que es commemora avui a 22 de març, avui a l'informatiu parlarem amb la directora de l'Hotel Urpí, la Mar Santerbàs. Què tal, Mar? Bon vespre, com estàs? Bon vespre, molt bé, gràcies per convidar-me, un dia tan important. Per venir, sí, doncs ho comentava ara, no? En un dels hotels més importants d'aquí de la ciutat de Sabadell. Com esteu vivint aquestes restriccions per sequera? Actualment, pràcticament sense conflicte, sense conflicte. Sí que hi ha molta consciència per cartells, tant a les habitacions, a l'entrada de les dutxes, al principi de recepció, també hi ha com una oferta de que si no necessites neteja de tovalloles o de llençols, doncs hi ha un descompte, vale? Perquè pugui ser una mica més atractiu la consciència del ser humà, que no és fàcil. Doncs no, perquè a vegades estem molt acostumats a això, anar als hotels i que cada dia hi ha llençols nous, tovalloles noves. Això és una de les coses que heu implantat ara en els darrers mesos. De Correcte. Moment us està funcionant, heu notat? Bastant, perquè degut al tipus de clientela. Tenim un client normalment home, vale? Empresari, o sigui que ve per feina, sí. Que sol estar entre 2-3 dies, llavors és un ús habitual de dir, pues sí, accepto el descompte i no em netegeu l'habitació, o sigui, em feu l'habitació, el llitet i tal, però no em toqueu el bany ni les tovalloles, ni en canvi de llençols, con lo qual està sent bastant atractiu l'oferta. També a l'Urpí teniu piscina, no sé si... Bueno, jo li digo una xarquita ben fer tipus piscina, per no dir-li com una font decorativa, en lloc de fer una font ve fer una piscineta de 7x3 petita, que l'anem mantenint omplerta, degut a que ja preveíem que no vam entendre perquè l'any passat no va haver-hi restriccions. Sí. Hem mantingut tota l'any plena i l'hem anat mantenint per no buidar-la. Per sort, amb les últimes pluges s'ha acabat d'omplir, que no necessitarem ni reomplir-la una miqueta. Que a poc a poc sembla que anem sortint una mica d'aquesta situació. Clar, quines mesures d'estalvi preneu, a part d'això que m'has comentat, d'oferir aquests serveis a les habitacions? Nosaltres pràcticament, o sigui, això, consciència al ser humà de que quan es dutxi, que ja et digui, és el més complicat, que quan entrem a la dutxa, si ens dutxem cada dia, no cal estar mitja hora, vale? Hi ha detectors també de... Hem augmentat la sensibilitat, sembla una tonteria, però la sensibilitat del fum, que es detecta també amb el vaho del bany, ja us salta l'alarma. Llavors, també és una manera... Sí, sí, és molt curiós, perquè si una persona està molta estona, vale, no sé què, deixi tot obert i tal, és també hem sensibilitat una mica això i també detectem que salti una mica l'alarma a nivell local. Vale, llavors, de seguida anem a mirar i fem el toque. Oye, que ja vau. O sigui, però ja et dic que tot són medides molt, molt preventives de moment perquè la gent agafi consciència. Sí, perquè clar, és una de les coses que jo personalment també pensava, no? Sobretot quan em van implantar aquestes restriccions de les dutxes, per exemple, als gimnasos, jo deia, clar, i als hotels això no es pot controlar perquè òbviament tu agafes una habitació, et dutxaràs... Hi ha mètodes, hem canviat, hi ha uns filtres, vale? També a les aixetes, que en lloc de que surti molta aigua, et canses perquè surt poqueta i ja tanques perquè tampoc saps el que vull dir. Sí, sí. Llavors el filtre més petit, hem repassat tots els banys també, que hi hagi la doble càrrega, vale? Hem posat petites ampolles dintre de les cisternes, que fa que enganya i no s'ompli tant a l'hora també de buidar, per si tothom apreta tots dos botons. Clar. I són petits enganyos que el client no s'està donant compte i de moment sembla que hem baixat una mica inclús la facturació. Clar, perquè heu hagut de realitzar, el que deia, són petites coses, però al final són moltes habitacions. Perquè són moltes habitacions. Clar, heu hagut de fer una inversió també, realment. Sí, com a anècdota també et dic que, clar, el client que tenim, ja et dic, sol ser una persona sola dintre una habitació, llavors el consum que hi ha també és molt mínim, no som un hotel vacacional amb família, amb nens que es tiren una estona, que som més, no?, propens a lo millor d'estar estones a les dutxes o fer mal ús. Tenim grups de natació que, clar, que pràcticament mai es dutxen, no? No, clar. Es dutxen als gimnasos, llavors, clar, tenim un tipus de clientela que no podem dir que tinguem allò de dir un abastiment bastant gros d'aigua, que podem tenir bastant controlat el consum.
No sé si heu pensat, Marta, òbviament, ara en aquesta situació que vivim ara de sequera, tot i que el que dèiem, a poc intentarem anar sortint, però no sé si heu pensat de mantenir algunes d'aquestes mètodes, aquestes mesures segur, que heu pres. Segur, i tant, i per sempre. O sigui, l'aigua jo penso que serà un bé escàs, cada cop més car, degut a la, bueno, a la situació del canvi climàtic, i crec que això ha vingut per quedar-se, o sigui, no tinc dubte. Ara que comentaves això del canvi climàtic, no sé si d'alguna manera des de l'Hotel Urpí us heu també adaptat, no?, a aquests nous temps cada vegada doncs, més doncs conscients. Doncs sí, amb tot el tema reciclatge, la consciència, bueno, en tot, no? O sigui, de moltes maneres també ens van ajudant, des del Consell de Turisme que implanten cursos, ens van mantenint una mica al dia, val? En tot aquest tema ens ajuda bastant, però sobretot el reciclatge. Que ha costat molt també, som una empresa petita, familiar, i bueno, i ahí està, costa implantar. Ja, perquè també porteu molts anys aquí a la ciutat, us haureu hagut d'adaptar a totes aquestes situacions. Molt sí, bé. Sí, sí, 130 anys ja. Clar, és que són sí, molts sí, anys. Són molts anys i moltes coses viscudes, però bueno, aquí estem, ens adaptem a el que vingui, també les decisions són més curtes, o sigui, com a empresa familiar, a vegades les tomes de decisions costen perquè fem 10 coses, no només portem una coseta, però també les tomes de decisions urgents són més ràpides, perquè no hi ha tanta gent que tingui, no hi ha tants departaments, exacte. Llavors clar, hi ha coses d'emergència, ja ens va passar la pandèmia, que vam actuar superràpid, o sigui, d'un dia per l'altre miràvem a l'hotel de mobles per deixar-los al taulí, com, o sigui, vam tindre que les tomes de decisions són bastant ràpides, és l'avantatge d'un hotel familiar. Doncs llavors sí. Això ha sigut també bastant fàcil de moment. Veurem què ens aporten, perquè si no apreten una mica més l'aixeta a nivell normatiu costarà. Exacte, doncs a veure si de cara a l'estiu millora una mica la situació. I res, Marc, doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu i doncs compartir amb nosaltres totes les mesures. Un plaer, gràcies a vosaltres.